a la vista del comunicat que han emès des de l'AMPA del Col·legi Jaume I i per a informar la ciutadania, jo crec que cal recordar que la realitat demostra que des del govern municipal hem anat sempre de la mà del centre educatiu en la tramitació prèvia urbanística a la construcció del col·legi, i així seguirà sent perquè tenim el mateix objectiu que tota la comunitat educativa i que no és altre que la licitació i construcció del Col·legi Jaume I. A mi m'agradaria recordar a la portaveu de l'AMPA que va ser de manera consensuada en l'AMPA i en el centre quan l'Ajuntament va iniciar els tràmits per a canviar la ubicació del col·legi des d'una zona que havia imposat l'anterior equip de govern, que era les Capçaes i que no era del seu agrado, al Camp Cérvol, que va ser el que ens van demanar. Des de l'Ajuntament, nosaltres vam avisar que això suposava una tramitació de canvi del Pla General d'Ordenació Urbana en unes conseqüències i en uns tràmits que s'allargarien en el temps, però tant l'AMPA com el centre han sigut informats de totes les problemàtiques que han anat sorgint i com l'Ajuntament les ha resolt en la màxima celeritat. També m'agradaria matisar el comunicat que ha fet des de l'AMPA del Jaume I, que tots els actes que s'han autoritzat en la parcel·la en anys anteriors, concretament els actes de l'associació Silvestrista o inclús el mateix Electrosplas, en 2015 no han estat autoritzats degut a que la parcel·la ja està cedida a la Generalitat i l'Ajuntament ja no pot fer un ús i disfrute lliure del mateix Camp Cérvol. Per tant, cal recordar, i en això vull finalitzar, a la portaveu de l'AMPA que en la visita del president de la Generalitat, Alberto Fabra, a la ciutat de Vinaròs, la passada setmana, l'alcalde Juan Bautista Juan, davant de tots i saltant-se el protocol, va tornar a reivindicar el Col·legi Jaume I, com així se va recollir en els mitjans de comunicació, i que és un desig i per al qual s'ha treballat molt en els últims mesos, i inclús diríem en els últims anys, per part de l'Ajuntament, així com també per part del centre educatiu i de l'AMPA, que ha fet un comunicat que pensem que no s'ajusta a la realitat.